Triomf del Palamós, no? Després de l'emprenyamenta d'en Joan de la setmana passada. Es queixava una mica d'actitud d'alguns jugadors i al minut 2, Serra Mitja deixava clar que aquest partit no s'escaparia. Ja ho van arreglar ràpid, eh? Sí, ho van esbandir al minut 2, eh? Segur que van veure el convocat. El Palamós, que feia bastant de temps, des del 27 de novembre, que no guanyava fora de casa, en aquest cas va ser en el camp del Júpiter, també pel mateix resultat, per 1-3, i és una de les coses que l'ha fet frenar aquesta bona ratxa que havia acumulat al principi de temporada i que es feien somiar en per què no fer play-off i tornar a segona B. Agi va estar molt destacat, va fer la jugada del primer gol, va fer l'assistència a Barrera en el segon gol. Després veiem que Manzano, a darrere, un clàssic ja de les cròniques que fem, sòlid, deixant poques opcions al rival. David Cano, el Capicano. El Capicano? Sí. Un dia haurem de fer un reportatge amb aquest titular. Tenies moltes ganes de dir-la, aquesta. Va posar el 0-3 i faltava poc per acabar el partit, el Sabadell B va retallar distàncies, va posar l'1-3. I de nou el Palamós que es recupera, es retroba amb la victòria fora de casa i a veure si... Teníem molt clar que teníem que anar a les transicions, que el pes del partit el portarien ells perquè són un filial, perquè són joves, perquè a més competeixen molt bé, i el fet de portar el partit a les transicions i sobretot aquest detall del minut 1 i mig o 2, no recordo exactament, el fet de fer el gol amb un rival que ja de per si, amb la classificació que té, ja està ansiós, doncs ara imagina't, o sigui, no només haig de guanyar el partit, sinó que a sobre l'haig de remuntar, i aquest element mental doncs, ha jugat a favor nostre, però és que són petits detalls, potser doncs, si no s'hagués donat aquest 0-1, haguéssim estat davant d'un altre escenari i s'hagués complicat molt més.